Així actuaven els tres detinguts a qui se'ls acusa de 8 robatoris de vehicles de gamma alta i 27 robatoris amb força en establiments comercials de les comarques de Girona, la majoria d'ells a la Garrotxa. El jutjat d'instrucció número 1 d'Olot n'ha acordat la presó provisional comunicada i sense fiança. Benvinguts a les notícies. Els Mossos consideren que amb la detenció dels tres homes queda desarticulat el nucli dur del grup organitzat. Tot i així, mantenen la investigació. Continuem la investigació i no descartem més detencions, però sí que el nucli dur d'aquest grup sí que ja ha estat desarticulat amb la detenció d'aquestes tres persones. Dues agències de viatges garrotxines s'han convertit en les primeres de l'Estat a acreditar-se amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. Es tracta de Nitivol i Trascàlia. A partir d'ara podran operar tots els territoris protegits de la Unió Europea que també disposin de l'acreditació. Ahir, d'altra banda, la Garrotxa va rebre la visita del grup líder de Polònia. La delegació polonesa va conèixer de primera mà l'associació Adrinoc per al desenvolupament rural. Els joves olotins han seleccionat 10 de les 28 propostes presentades en el pressupost participatiu jove del 2017 per fer realitat iniciatives en un pressupost total de 10.000 euros. Entre els projectes escollits es troben molts de relacionats amb el lleure, però també amb la cultura. El Museu del Sant celebra 10 anys i acull l'exposició Relars, de la tradició artesana a la innovació contemporània. La mostra evidencia com l'ofici de l'artesà és producte d'una activitat física i intel·lectual d'infinites possibilitats. Ho hem dit en portada, el jutjat d'instrucció número 1 d'Olot ha acordat la presó provisional comunicada i sense fiança per als tres detinguts, als quals se'ls acusa de 8 robatoris de vehicles de gamma alta i 27 robatoris en força en establiments comercials de les comarques de Girona, la majoria d'ells a la Garrotxa. Els Mossos consideren que amb la detenció dels tres homes queda desarticulat el nucli dur del grup organitzat. Tot i així, mantenen la investigació oberta i no descarten noves detencions. Així actuaven els tres detinguts d'edats compreses entre els 18 i els 25 anys, que entre el 3 i el 10 de març van cometre fins a 27 robatoris en força a diferents establiments i comerços de les comarques de Girona, la majoria, 17, en establiments garrotxins. Se n'emportaven diners i en fins a 8 ocasions també robaven vehicles de gamma alta que es trobaven en tallers i concessionaris. Rebentaven el vidre amb qualsevol objecte que trobessin, ja siguessin tapes d'empornals o pedres, i una vegada a dins anaven única i exclusivament a buscar la captació dels diners, o bé també per poder-se traslladar i canviant de vehicles, sostreure el vehicle a través de les claus que els tallers o concessionaris tenen en custòdia dels vehicles a reparar. Els detinguts actuaven de nit. Per cap dels tres no constava un domicili conegut. El que era clar és que provenien de fora de la Garrotxa. És un grup nou que ens arriba de fora, que quan comença a treballar doncs és molt difícil perquè no tens establerts quins són els patrons o els paràmetres de modus operandi que segueixen, però que amb una anàlisi d'aquests patrons i veient els tempos en què treballaven aquesta gent, doncs vam estar la setmana passada durant totes les nits reforçant el servei de nit, fent un dispositiu, tant sigui amb vehicles de dotació de paisà com dotacions uniformades. La detenció es va produir a Olot després que els tres individus haguessin comès robatoris en 10 establiments de la ciutat. La majoria eren tallers de reparació, tot i que també s'hi van cometre robatoris en bars i restaurants i almenys un taller de pintura. Divendres passat, a 11:45 de la nit, els presumptes lladres havien intentat entrar en un establiment de compra-venta de vehicles a Vilafant. Van fugir amb un vehicle robat el dia anterior a la mateixa població. Poc després es va localitzar el vehicle sostret circulant per l'Avinguda dels Reis Catòlics d'Olot. Va començar llavors una persecució que va acabar amb la detenció dels tres individus. Van començar a circular a gran velocitat i a saltar-se els semàfors. Nosaltres, com que havíem posat determinats vehicles de paisà fent vigilància per al perímetre de la zona, doncs els van poder fer el seguiment, la persecució, els van interceptar i després, tancant un perímetre del lloc, el bosc on es havien amagat, doncs els van poder localitzar i detenir.
Ahir els detinguts van passar a disposició judicial al jutjat d'instrucció número 1 d'Olot, que va acordar la presó provisional comunicada i sense fiança pels tres sospitosos, pels delictes de robatori amb força i robatori de vehicle. Els Mossos d'Esquadra consideren que amb aquestes detencions el grup organitzat ha quedat desarticulat, tot i que no donen per finalitzada la investigació i no descarten noves detencions. L'Estat espanyol ja té les dues primeres agències de viatges acreditades amb la Carta Europea de Turisme Sostenible i les dues són de la Garrotxa. Es tracta de Nitivol i Trascàlia, dues empreses que es comprometen a treballar sota criteris sostenibles. A partir d'ara podran operar també a tots els territoris protegits de la Unió Europea que disposin de l'acreditació de la Carta Europea. L'any 2001, la Garrotxa va ser pionera en ser la primera zona protegida receptora de la Carta Europea de Turisme Sostenible, una iniciativa de la Federació Europarc que té com a objectiu promoure el desenvolupament del turisme en clau sostenible al territori. Ara la comarca torna a demostrar que va per davant en aquest àmbit. A la Garrotxa s'han acreditat les dues primeres agències de viatges de l'Estat amb la Carta Europea. Són Trascàlia i Nitivol, i a partir d'aquest instant l'acreditació els permetrà poder treballar amb altres parcs naturals europeus que disposin de la segona fase de la distinció, que permet reconèixer empreses locals. Un cop l'Agència de Viatge Receptiva ha obtingut aquesta acreditació per part d'Europarc, aquesta agència està capacitada o habilitada per comercialitzar els seus productes de turisme sostenible a qualsevol parc de l'Estat o d'Europa que tingui desenvolupada la segona fase. En un futur, nosaltres ens comprometem a continuar innovant, fent accions per contribuir al turisme sostenible. I clar, això passa per dues coses. Una és pel que comercialitzem, que de fet, gràcies a que estiguem acreditats, la comercialització doncs, té un segell de qualitat, que aquest segell ja el tenien les empreses que estaven acreditades en la segona fase, perquè ja s'havien compromès, i per l'altra banda, no només comercialitzar-lo, sinó també crear doncs, coses noves, però entenent sempre en aquest marc del turisme sostenible. Les agències que reben aquesta carta disposen a partir d'ara del màxim segell de qualitat en l'àmbit del turisme sostenible i per a treballar amb altres parcs només hauran d'arribar a acords de col·laboració amb cadascun d'ells. A Europa es considera que el públic francès i l'anglès són els que més busquen contractar paquets de turisme sostenible amb empreses acreditades. Una delegació del grup líder polonès Kraina Nosi Ideni va visitar ahir la Garrotxa i l'Associació per al Desenvolupament Rural, Adrinoc. No és la primera vegada que representants de les dues regions es reuneixen per fomentar la col·laboració entre els dos territoris. Joan Espona, president d'Adrinoc i del Consell Comarcal de la Garrotxa, va visitar Polònia el setembre passat. Ahir una delegació d'un grup líder polonès va visitar Adrinoc, l'Associació per al Desenvolupament Rural Integral de la zona nord-oriental de Catalunya, presidida per Joan Espona. El grup líder polonès s'anomena Kraina Nosi i es troba a la regió polonesa de Wielkopolska. El territori té una extensió similar a la de Catalunya i té una població de 3,5 milions d'habitants. Aquesta no és la primera vegada que reuneixen els representants de les dues regions. Joan Espona ja va visitar Polònia el setembre passat. Vam visitar diferents municipis, diferents comarques, amb la intenció precisament de mirar si hi havia coses en comú que poguessin treballar, que poguessin col·laborar. No? Dintre d'aquestes jornades que vam estar fent allà, doncs, ens vam comprometre com a grup líder i com a territori doncs, que vindrien aquí per mirar les nostres realitats. Un dels objectius és impulsar vies de col·laboració entre els dos territoris a través de projectes relacionats amb la cultura popular, la promoció dels productes locals i la gestió dels recursos naturals. També fomentar l'intercanvi empresarial i turístic. Durant la seva estada, els representants polonesos han visitat Turisme Garrotxa, l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa, el Consorci Sigma i Innovac. Òmnium Garrotxa s'ha sumat a la iniciativa Lluites Compartides, impulsada per Òmnium Cultural. Amb aquesta campanya, la delegació de la Garrotxa reivindica el moviment Salvem els Volcans. Dissabte va organitzar una taula rodona al Casal Marià i va inaugurar una exposició davant l'Ajuntament d'Olot.
Dissabte es va presentar la campanya Lluites Compartides d'Òmnium Cultural a Olot. Lluites Compartides vol recordar les mobilitzacions de la societat civil dels últims anys arreu del país. Òmnium Garrotxa ha escollit reivindicar el moviment Salvem els Volcans, que va ser molt important a la comarca ara fa 40 anys. Per això, el passat cap de setmana, Òmnium va organitzar una taula rodona moderada per Isabel Joanola. Persones implicades en aquesta lluita hi van participar, com el científic Josep Maria Mallarac, el periodista Santiago Vilanova, l'artista Quim Domena, el polític Pere Macias i el jurista Lluís Paluzier. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, i la presidenta d'Òmnium Garrotxa, Núria Torres, van presentar l'acte. El mateix dissabte es va inaugurar una exposició sobre Salvem els Volcans davant l'Ajuntament d'Olot, on romandrà fins al 19 de març. L'exposició serà itinerant i després es podrà veure diversos pobles de la comarca. És moment de fer una pausa. Després visitarem l'espai ideal Oficina Jove de la Garrotxa per conèixer els projectes escollits del pressupost participatiu Jove 2017. El pressupost està dotat amb 10.000 euros i joves d'entre 12 i 29 anys van triar divendres 10 projectes d'un total de 28. També visitarem el Museu dels Sants, que va celebrar els seus 10 anys d'història el passat cap de setmana i que acaba d'inaugurar l'exposició Relarts, una reflexió sobre l'artesania. Tot això i molt més en uns minuts. Fins ara. Els joves de la Garrotxa han votat els millors projectes per tirar-los endavant amb el pressupost participatiu Jove 2017, dotat amb 10.000 euros. A partir del recompte de vots i el pressupost de cada projecte, divendres van elegir les propostes guanyadores, un total de 10. L'ideal Oficina Jove de la Garrotxa ha tornat a impulsar enguany els pressupostos participatius joves. Des d'aquesta entitat s'ha posat a l'abast del públic jove de la Garrotxa d'entre 12 i 29 anys 10.000 euros per portar a terme projectes proposats per ells mateixos. Els joves van votar divendres les propostes que millor els van semblar i ja se sap quins projectes comptaran amb el pressupost participatiu disposat per aquest 2017. En total es van presentar 28 propostes i se n'han seleccionat 10, de les quals predomina el lleure. Els tres més votats han estat en primer lloc Party Heart, una festa amb Holi Festival, pols de colors, guerra d'aigua i més activitats. En segona posició, Ball Afrodance, que consisteix en portar Olot a Sherry Silver, una youtuber londinenca perquè ensenya els joves a ballar Afrodance. I en tercer lloc, Futbol Bombolla, amb el que s'organitzarà un torneig d'aquest curiós esport amb premis. Els altres projectes seleccionats han estat una cursa de karts, la instal·lació d'un mirall a l'espai ideal per a les sessions de dansa, un concurs de menjars típics de l'Àfrica, unes colònies de cap de setmana per a joves, el Netflix en Chill, unes classes de cant i finalment una festa jove amb DJ. Netflix en Chill és un dels projectes seleccionats i en aquest cas és de temàtica cultural. La meva proposta va sorgir d'un dia que estàvem parlant amb els amics de pel·lícules, sèries que havíem vist, altres que no havíem vist, i anàvem intercanviant opinions i de cop la Núria ens va dir: i per què no poseu una proposta? Doncs bueno, per què no? I a partir d'allà tothom té gustos cinematogràfics diferents, ens agrada... en plan, ai, jo he vist aquesta sèrie, ai, jo també, no sé què. Compartir opinions i no sé, si creem un espai aquí on podem conèixer més gent amb els mateixos gustos que nosaltres, doncs seria ideal i, o sigui, quin millor lloc que aquí l'ideal per intentar-ho fer, i va ser així. Un altre exemple de projecte és, per exemple, un beatbox workshop, que en aquest cas no ha estat seleccionat. El títol del projecte, bàsicament, és una workshop, que és un taller de beatbox, en el que vull ensenyar el que serien els sons bàsics del beatbox, com seria un bombo, una caixa o els platillos. Cap activitat de les escollides en aquesta tercera edició del pressupost participatiu es portarà a terme sense la implicació, gestió i realització per part dels joves que l'han presentat. Això sí, amb el suport i acompanyament de l'equip tècnic i dinamitzador de l'Ideal i de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut. L'Escola de Música d'Olot celebra el canvi d'estació amb els recitals de primavera. Van començar ahir i continuaran fins dijous a la mateixa escola. Cada dia es faran tres sessions. La més especial serà la de dijous a la tarda, en què hi participaran alumnes del Servei de Català de la Comarca.
Està a punt d'arribar la primavera i l'Escola Municipal de Música d'Olot ho celebra amb un recital. Aquesta setmana, de dilluns a dijous, s'organitzen un any més els recitals de primavera. Cada dia es podran escoltar tres actuacions, a 6:15, a 7:15 i a 8:15, on els alumnes mostraran el seu repertori. La sessió més especial serà la de dijous a 6:15, ja que hi participaran alumnes del Servei de Català d'Olot La Garrotxa. L'activitat s'anomena Escoltem el passat, històries d'arreu del món acompanyades de música, i els alumnes del Servei de Català explicaran anècdotes i històries del passat relacionades amb el seu país d'origen. Per la seva banda, els estudiants de l'Escola de Música interpretaran temes i cançons per acompanyar les diverses històries. Els recitals tindran lloc al mateix centre. Tots seran gratuïts i oberts al públic. S'acosta el Festival de Dansa Sismògraf, que tindrà lloc del 20 al 23 d'abril. El festival presenta una proposta divertida per al públic familiar, el Sismo en Família. Durant tot el cap de setmana, 7 famílies podran gaudir d'una selecció d'espectacles i tallers. S'acaben d'obrir les inscripcions per participar-hi. El Festival Sismògraf de Dansa d'Olot també es pot gaudir en família, i ara el festival busca 7 famílies que vulguin participar en l'anomenat Sismo en Família i descobrir amb els més petits i de manera divertida el món de la dansa. Els participants podran viure una selecció d'espectacles del festival i assistiran a diversos tallers durant tot el cap de setmana, del 21 al 23 d'abril. Un especialista en teatre infantil i juvenil acompanyarà els participants del Sismo en Família i els proporcionarà coneixements relacionats amb aquest art. L'edat mínima per a participar-hi és a partir dels 6 anys. Les inscripcions es poden fer a través del correu electrònic del sismògraf. Cal indicar el nom i cognom de tots els integrants, l'edat i la relació que tenen entre ells. També s'ha de fer una breu explicació sobre el motiu per participar en la iniciativa. Les places són limitades i les famílies s'escolliran per ordre d'inscripció. El Museu dels Sants acull fins al 28 de maig l'exposició Relarts, una mostra que reflexiona sobre l'artesania actual i si es pot considerar art contemporani. Hi han participat més d'una vintena d'artesans catalans que s'han inspirat en una selecció d'obres feta pel mateix museu a l'hora de fer les noves creacions. L'artesania és art? Els dos conceptes procedeixen d'una arrel comuna que vol fer evident l'habilitat o la destresa a fer certes coses, adquirida amb l'estudi, l'experiència i l'abnegació. En aquest sentit, el Museu dels Sants exposa Relarts, de la tradició artesana a la innovació contemporània, una mostra que ens proposa una reflexió sobre com està considerada l'artesania a casa nostra i amb la voluntat d'evidenciar el treball que es fa al país. En aquesta exposició nosaltres no pretenem dir què és art i què és artesania. No entrem en aquesta discussió, que és una discussió que porta molts anys fent-se, i nosaltres no hi volem entrar. El que sí que volem és posar en valor aquest ofici artesanal. A la mostra hi participen més d'una vintena d'artesans que tenen una gran projecció internacional i treballen des de Catalunya. Per a fer-la, el comissari de l'exposició, Javi Palomo, va demanar als artesans que treballessin a través de les obres que aportava el mateix Museu de la Garrotxa per a dur a terme aquesta reflexió. Cada un d'aquests artesans, doncs, va escollir una peça, o més d'una peça, per inspirar-se i crear peces noves, i d'aquí en varen sortir realment peces extraordinàries que són les que es poden veure a l'exposició. El resultat són unes peces contemporànies úniques i sorprenents, connectades amb les 12 obres de referència i que es poden veure al Museu dels Sants fins al proper 28 de maig. L'escriptor olotí Lluís Busquets acaba de publicar el seu darrer llibre, titulat Déu, el mal i el meu càncer. En ell reflexiona sobre la relació entre la fe i l'adveniment d'experiències negatives. A cada porta la seva clau. L'escriptor, professor i periodista olotí Lluís Busquets ha aprofitat l'aturada obligatòria sobrevinguda per una malaltia per reflexionar sobre la fe i el sentit de la vida i plasmar-ho en un llibre que ha titulat Déu, el mal i el meu càncer. És una medalla de dos cares. Una cara, doncs, és un mal que has de mirar de superar, i l'altra, doncs, és un temps privilegiat que et fa pensar, no? I una persona com jo, era normal que sortís alguna cosa negra sobre el blanc, no? En aquesta obra, l'autor cerca una explicació als mals dels homes des d'una òptica creient però madura. Hi ha uns mals morals que ens els fem als homes. Fixa't, totes les corrupcions que avui dia estan en judicis aquí a Catalunya, no? I després hi ha uns altres mals que
ens els fan, doncs, mirar les cèl·lules, l'aire corromput, el no sé què i el no sé quantos. I aleshores Déu no vol el mal, però és que nosaltres a vegades ens pensem que, bueno, com que tinc un mal, ara Déu ha d'intervenir, ha de fer un miracle, ha de fer no sé quantes coses. No, Déu no és cap putxinel·li. Hi ha un moment de parlar de Déu i de callar els homes, i altres moments que és el del silenci de Déu i el d'actuació dels homes. El moment actual és d'actuació dels homes. Lluny de voler lliçonar a ningú, el llibre planteja reflexions que poden remoure el lector. Les preguntes ens les hem de fer tots i ens les hem de respondre cadascú, i és molt difícil que jo respongui les d'una altra persona, no? Però jo crec que és una ajuda, no? La gent que ha llegit el llibre em diuen, home, doncs, he tingut un germà, he tingut la dona, he tingut no sé què, i està bé. Jo he tingut molts amics que van començar, doncs, siguent creients, fent la comunió, casant-se fins i tot per l'església, i que ara avui dia són una mica agnòstics. Més que agnòstics, tant se m'han fotistes. Bueno, gairebé els hi dic, home, això de que ja hi tornaré a pensar, penseu-hi ara, no cal que feu com jo, que he hagut de passar per un moment d'aquests que en dic privilegiats per repensar les coses. No? Jo, de totes maneres, sempre dic que ser creient no vol dir tenir-ho tot resolt. Els creients tenim els nostres dubtes, tenim les nostres reflexions, tenim els nostres moments de dir, on dia, això, quina resposta li dono. Lluís Busquets ha trobat algunes respostes que es poden trobar en aquest llibre. La situació del temps a curt i mig termini es troba marcada per l'anticicló, que deixarà un ambient molt estable a tota la comarca. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, les temperatures mínimes es mantindran baixes, amb un ambient fred de nit i a primera hora. Al mateix temps, però, les màximes pujaran lleugerament, deixant un ambient molt agradable al migdia. Aquesta bonança s'allargarà tota la setmana, amb núvols més freqüents a partir de divendres. El nostre home del temps, Roger Soler, els amplia aquest pronòstic en uns minuts. Abans, repassem els titulars del dia. El jutjat d'instrucció número 1 d'Olot ha acordat la presó provisional comunicada i sense fiança pels 3 detinguts, als quals se'ls acusa de 8 robatoris de vehicles de gamma alta i 27 robatoris amb força en establiments comercials de les comarques de Girona, la majoria d'ells a la Garrotxa. Els Mossos consideren que amb la detenció dels 3 homes d'edats compreses entre els 18 i els 25 anys queda desarticulat el nucli dur del grup organitzat. Tot i així, mantenen la investigació oberta i no descarten noves detencions. Dues agències de viatges garrotxines s'han convertit en les primeres de l'Estat a acreditar-se amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. Són Nitivol i Trascàlia. A partir d'ara podran operar tots els territoris protegits de la Unió Europea que també disposin de l'acreditació. Ahir la Garrotxa va rebre la visita del grup líder de Polònia. La delegació polonesa va conèixer de primera mà l'associació ADINOC per al desenvolupament rural. Els joves olotins han seleccionat 10 de les 28 propostes presentades en el pressupost participatiu Jove 2017 per fer realitat iniciatives amb un pressupost total de 10.000 euros. Entre els projectes escollits se'n troben molts relacionats amb el lleure, però també culturals. El Museu dels Sants celebra 10 anys i acull l'exposició Relats de la tradició artesana a la innovació contemporània. La mostra evidencia com l'ofici de l'artesà és producte d'una activitat física i intel·lectual d'infinites possibilitats. Ho deixem aquí. Al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió trobaran les notícies d'última hora, així com també al web www.olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Imatges que ens arriben des de Puigpardines, aquest nucli de la Vall d'en Bas amb aquest cel entrenyinat, amb aquests núvols prims que marquen i continuaran marcant la situació meteorològica de cara a les pròximes hores. Molt bon dimarts, setmana en què finalment la pluja ens ha fet el salt i ha marxat cap al sud-est de la península Ibèrica, deixant-nos una massa d'aire més seca
inhibint la possibilitat que creixin nuvolades o que apareixin núvols i que aquests deixin precipitacions. Només alguns núvols prims decorant el cel i poca cosa més. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs la mateixa situació, la mateixa llei de temps, domini ampli del sol, però amb aquest cel enteranyinat. Núvols prims que seran més presents al matí que no pas a la tarda. Al matí deixaran el cel enteranyinat i es poden combinar amb boirines o bancs de boira matinals, no gaire significatives, no gaire importants, però sí que poden fer acte de presència. I a la tarda, aquests núvols prims tendiran a desaparèixer i el cel quedarà totalment serè, totalment ras a tot arreu. Per tant, el sol serà el protagonista ampli de la situació meteorològica aquest dimecres a la majoria de municipis garrotxins. Temperatures mínimes que baixen i es poden produir glaçades matinals, temperatures màximes de l'ordre dels 17 a 19 graus en conjunt. Per tant, molta amplitud tèrmica, nit freda, 1 grau sota 0 a Vall de Bianya, 0 graus positius a la Vall d'en Bas, 2 positius a Olot en funció del barri, no farà tant de fred a Santa Pau, 6 graus de mínima, i les màximes amb aquest ordre dels 17 a 20 graus. Per tant, força diferència entre les temperatures nocturnes i les temperatures diurnes. Domini del sol aquest dimecres amb restes de núvols prims a la resta de comarques de Girona, una mica de vent del nord-est i poca cosa més a comentar, boirines, bancs de boira matinals i molta amplitud tèrmica entre el dia i la nit. Veiem l'abans del pronòstic com el sol ha de continuar dominant els pròxims dies, algun núvol poc important, algun núvol escadusser i molta amplitud tèrmica. Les nits continuaran sent fredes i pot continuar glaçant en algunes valls i fondalades i als migdies les màximes tendeixen a generalitzar-se cap als 18 a 20 graus. No és que pugin molt les temperatures, però sí que es generalitzaran o tindran més extensió geogràfica aquests valors de 18, 19, 20 graus en les temperatures diurnes. Cap de setmana que també es presenta a priori força tranquil·lia estable. Evolució termomètrica de tres nuclis de la Vall d'en Bas, perquè vegin com aniran evolucionant els termòmetres. Dijous al Mallol, fred matinal, 2 graus sota 0 de mínima, 17 de màxima, molt suau al migdia. Divendres, Puigpardines, 0 graus, 17 de màxima. Com veuen, poques oscil·lacions a les temperatures diurnes. I dissabte, 2 graus positius, tendeixen a pujar sutilment les temperatures nocturnes, tot i que dissabte encara pot glaçar dèbilment en algun punt, 18 graus de temperatura màxima. Per tant, ambient suau a les hores centrals de la jornada, temperatures més normals per aquesta època de l'any que no pas la setmana passada en què els valors van superar els 25 graus. Eren temperatures desfasadíssimes per ser la primera quinzena del mes de març. Sortim a l'exterior i veiem aquesta primavera exuberant alguns núvols poc importants que ens capta en Manel Serra, arbres florits per tot arreu que es vesteixen d'aquests colors primaverals, més fotografies de núvols prims de les últimes hores, imatge que també ens capta en Manel Serra. El dilluns la jornada va començar amb aquest cel tapat durant el matí, imatge de Ferran Planella des del bosc de la Tosca, també més imatges primaverals, Montagut, temperatures mínimes fredes, màximes suaus aquesta setmana, alguns núvols prims, fotografia de Montse Obert des d'aquest municipi de Montagut i Oix. La Mercè Reixac també ens capta aquesta primavera exuberant en el cas de la Garrinada, aquest barri de Sant Miquel, arbres acolorits per tot arreu, que pobres els pròxims dies, els pròxims matins poden patir aquestes temperatures baixes. I una mostra d'això és aquesta imatge d'arxiu. Pot gebrar i podem trobar camps així, emblanquinats a primeres hores, imatge de Roser Beltran des d'aquí, des de la Garrotxa, i ens acomiadem amb aquesta fotografia. Demà serà una jornada de sol contundent i amb contrastos tèrmics entre el dia i la nit. Ens acomiadem aquí, que vagi molt bé, fins demà.